Bona tarda i benvinguts a una nova edició del programa Tarragona Opina aquí a Canal Català Tarragona. Recupera del punt a Tarragona. Molt bona tarda, gràcies per venir. Bona tarda a vosaltres. També un habitual del programa, en Pitu Terrassa, que és el director del diari digital tottarragona.cat. Pitu, bona tarda, gràcies. Gràcies a tu, Joan. Bona tarda. I un altre company de la casa, en Ricard Checa, que és periodista també i president del Sindicat de Periodistes de Catalunya. Ricard, bona tarda. Bona tarda. Comencem per les vegueries, que és el tema estrella, un tema que sembla ser que no acabarà mai, i quan acabi no sabrem com acabarà. Però de moment ha començat, sembla ser que malament per Tarragona, perquè l'avantprojecte de llei que s'ha aprovat per part del govern, doncs el que diu és que la vegueria s'anomenarà Camp de Tarragona i tampoc no fixa la capital, sinó que fixa una seu institucional que sembla que estarà a Tarragona, però que en principi el que es demanava des de l'Ajuntament de Tarragona i des de la societat tarragonina era el fet que la vegueria es digués vegueria de Tarragona i que la titularitat de la capital fos també Tarragona. Això finalment no ha estat així per part del govern de la Generalitat. I Pitu Terrassa, el conflicte està una mica més en marxa del que estava fins ara. És una llei que jo penso sincerament innecessària en aquells moments en què hi ha problemes molt més importants pels ciutadans, per tant inoportuna, que s'ha fet bastant des de la foscor i amb la foscor, i que és més que una llei, un avantprojecte d'un avantprojecte, perquè no aclareix pràcticament en res, ho deixa tot en l'aire, no? Per tant, ha contribuït a incrementar o a posar damunt de la taula unes divisions, unes contradiccions, unes disputes polítiques, territorials, ciutadanes, que jo insisteixo, crec que avui per avui són innecessàries. D'altra banda, penso sincerament que és una llei que té poc futur. Doncs primer, perquè podria ser que el Tribunal Constitucional la declarés inconstitucional. Després, perquè el Partit Popular ha presentat, si no un recurs, almenys ha fet una pregunta al Consell de Garanties Estatutàries perquè també dictamini el mateix si és constitucional o no. Això podria endarrerir el procés en un mes, en mes i escaig, el que faria pràcticament impossible que s'aprovés o s'atramités en l'actual legislatura. En qualsevol cas, si fos així, l'actual govern no tindria temps d'aplicar-la. Per tant, seria un altre govern el que vingués després de les eleccions. I sense un consens polític això és impossible. I per acabar, s'han de canviar, sigui el procediment que sigui, hi hagi els dictàmens que hi hagi, s'han de canviar com a mínim dues lleis orgàniques. I això precisa d'una unanimitat del Congrés dels Diputats. Unanimitat. O sigui, que tots els partits estiguin d'acord. I avui per avui és el que hi ha. Has dit tu, Pitu, el que està clar és que tot això ja se sabia des d'abans. És a dir, ja el mateix govern de la Generalitat sabia que havien de canviar-se dues lleis orgàniques, que l'Estatut està on està, que està el Tribunal Constitucional, i que per tant, tot i així s'ha aprovat. Ricard, com ho veus? Home, jo estic d'acord amb el que diu el Pitu. Jo el que crec és que aquesta llei és una vegueria política que només crec que és inoportuna, és innecessària, i després només posa de manifest aquesta inèpcia que té aquesta classe política que ens té acostumats. I crec que en aquest moment hi ha altres coses més importants. Crec que això serveix per desviar l'atenció de l'atur, de la crisi econòmica, i crec que no és, a part de no ser el moment oportú, crec que els polítics, que és una colla de gent que ens governa, que improvisen molt, i a part de que jo considero que la majoria d'aquesta classe política que ens governa, que ens desgoverna, millor dit, són uns ineptes. I aquesta vergueria, o aquesta llei de vergueria que ens volen aplicar, només fa que dividir. Però mentre divideix això, hi ha uns que se n'aprofiten. I com se n'aprofiten, tenim els convergents, els d'esquerra, els socialistes, i llavors es va creant una mena de fons i de circ mediàtic que això només interessa 4 o 5. O sigui, si tu preguntes, te'n vas al carrer i preguntes als ciutadans què és això de la llei de vegueries, la gent no sap ni entén de què estem parlant.
Pregunto. En la situació de crisi, plantejar en aquest moment la llei de vegueries es pot considerar inoportú. Però en tot cas, no perdem de vista que hi ha tres partits que estan governant Catalunya, un d'aquests partits portava el seu programa electoral a la llei de vegueries i el mandat s'acaba l'any vinent. Però és, jo crec que s'ha de prendre com un punt de partida. Vegueries, que jo personalment la considero positiva, les vegueries, i llavors hi ha aquest altre debat paral·lel, que és el que aquí estem parlant de crispació territorial, que és el debat que ha sorgit concretament el que serà la futura vegueria de Tarragona per un problema de capitalitats i de noms. No, perdona, el Penedès, l'Aran, la Catalunya Central, ha sorgit a molts llocs, no solament possiblement a Tarragona. No, perquè jo com que vull dir, sí, que amb això sí que estem d'acord. Està bastant generalitzat, és més. Ha causat bastant conflicte. Jo crec que, bàsicament, la majoria dels catalans estan, avui per avui, estan en contra, absolutament. Una cosa és la llei de vegueries, si interessa, si és oportuna, si hi ha temps per tramitar-la. Per exemple, una llei, i això t'ho dirà qualsevol jurista, té que tindre un component imprescindible, que tingui una dotació econòmica, és a dir, que sigui factible econòmicament. La llei de vegueries no en té cap ni una. La llei de vegueries és un brindis al sol, és que no està ni definida. És un punt de partida. És que no hi ha un punt de partida en 4 mesos, no es pot fer. Però fem 27 anys parlant de vegueries. Els consells comarcals, per exemple, sense vegueries. No s'ha fet abans i es fa ara. I pràcticament tots els partits, excepte el PP i Ciutadans, segurament estarien d'acord amb les vegueries. Jo que critico és de la manera que s'ha fet. Amb això podem estar d'acord, i començant a dir això, no qüestionava l'oportunitat o no? Tots els partits estan parlant ara mateix en clau electoral, perquè si no s'avancen les eleccions pel Parlament, que és una possibilitat que jo penso l'he defensat sempre, i si no, doncs també en clau preelectoral de les municipals. Estem en un període molt mogut políticament. Jo penso que aquesta resolució que es va prendre, insisteixo, de pressa, en foscor, amb contradiccions fragrants per part del senyor Ossàs, per part del senyor Montilla, es deu a un acord de salvar el tripartit. O sigui, és un canvi de cromos. Aprovem l'àrea metropolitana. La política tindria que ser l'art de fer possible l'impossible, no? Aquí estem al revés. Estem fent impossible el possible. Estem complicant la vida dels ciutadans, que el que volen avui per avui és saber si demà tindran feina, i podem parlar del Corte Inglés, que avui s'han presentat 6.000 persones i esperen que se n'hi presentin 20.000. La política ha de donar solucions. Sí, no? No, què és el que li vull dir al Pitu? És a dir, en el fons estem d'acord. Vull dir, jo entenc que a la societat catalana hi ha una sèrie de problemes, hi ha una sèrie de prioritats. No calia fer-ho. No dic que sigui oportú o no sigui oportú, que segurament hauria estat molt més sensat esperar que hi hagués un altre govern i aprovar-ho. Exacte, amb temps i polític, perquè és el que dèiem. Ara, si les properes eleccions guanyen nosaltres, què farem amb aquesta llei? Jo crec que aquesta llei és tan important, la creixen un consens. El que passa, jo en aquest moment el que crec és que se treballa amb molta improvisació. Crec que un polític amb 8 anys d'exercici ja té suficient llistes obertes. O sigui, hi ha una sèrie de mesures que jo crec que animarien a la ciutadania a participar i a treure-hi un... No? Sí, no dic a participar i implicar-s'hi. Correcte, és que això és important, és que si no ens impliquem... Perquè jo estic endollat aquí, el meu cosí està allà, el meu padrí està allà, i això és un escàndol, i tot està polititzat. Home, disjuntadament no està tota la població endollada. Gairebé. Si estiguin tots endollats seria fantàstic. Podem parlar, perdona si permet, Joan, del cap de Tarragona i de la capital de Tarragona, no? Encara que sigui 2 minuts. Sí, i tant, no hi ha problema. Tu manes. No, jo ara no. Evidentment a favor de la denominació de Tarragona i capitalitat única i exclusiva de Tarragona. I a partir d'aquí, que em convencin del contrari. I que es digui Camp de Tarragona. Pitu, canviem de tema. Capitalitat ja feta o vols afegir alguna cosa més? Jo no, jo capital de Tarragona. Ja està. Jo crec que és molt clar, ho tenim clar, que la capital és Tarragona. Ho tenim clar, això. Jo crec que sí, no? Sou vosaltres que sou de Tarragona, que heu de tenir clar. No, la capital és Tarragona amb un Reus potent que l'acompanyi. No com a capital. I amb un Cambrils, i amb un Salou, i amb un Torredembarra, i amb el que convingui. Sumem en lloc d'excloure. Però fixeu-vos bé, i estic d'acord que tot es mou i es parla amb clau política, no? El dilluns 1 de febrer, i això ho va denunciar el Partit Popular, hi va haver una reunió, jo afegeixo, va ser un sopar, entre el senyor Montilla, el senyor Ossàs, el senyor Ballesteros i el senyor Pérez. I amb aquesta reunió es va decidir suprimir a l'avantprojecte de llei la capitalitat, nomenar capital, i es va substituir per seu institucional. A partir d'aquí, campi qui pugui, però jo seguiré defensant Tarragona, perquè si no em fotran el pa del cistell.